Pronoms personals forts. Primera persona del singular. Jo. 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 Exemple, jo no he parlat amb l'Enric. Mi. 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 Exemple, dona'm les claus a mi. Segona persona del singular. Tu. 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 Exemple, tu fes els deures. Exemple darrere de preposició. Només t'ho ha dit a tu. Vostè. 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 Exemple, vostè té raó. Tercera persona del singular. Ell. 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 Exemple, ell és el Pau. Ella. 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 Exemple, ella vol jugar a la pilota. Primera persona del plural. Nosaltres. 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 Exemple, nosaltres som estudiants. Segona persona del plural. Vosaltres. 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 Exemple, he de parlar amb vosaltres. Vostès. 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 Exemple, vostès són els primers. Tercera persona del plural. Ells. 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 Exemple, ells són amics. Elles. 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 Exemple, elles són esportistes.